Avui ha sigut un ple d'emocions. bàsicament destacaríem un parell. Una és la voluntat de l'Ajuntament de sancionar aquells habitatges buits que pertanyen a grans entitats financeres o grans empreses i la pretensió de la moció és intentar mobilitzar aquest parc immobiliari perquè sigui de profit per la gent que està passant dificultats i no té habitatge. L'altra és la de l'avortament, considerem que el projecte de llei és insostenible i com a tal ho hem demostrat. Hoy hemos presentado el Partido Popular una moción sobre el tema de los fondos de cooperación fondo de cooperación de la Generalitat de Cataluña, que es un ingreso que tenía que hacer el Ayuntamiento de Vila de Cans. Eh, una vez más eh, la Generalitat vuelve a recortar, vuelve a recortar en una cosa muy necesaria como son las de escolas Brasol, eh, sitios donde se tenía que aplicar, no sabemos para qué, me imagino que será para su proyecto independentista una vez más y bueno, eh, nos hemos puesto todos de acuerdo como una vez como, como siempre, eh, Convergencia y Unión, pues Eh, l'ha importat molt poc al municipi de Viladecans. A falta de propostes de l'arquiu del govern, moltes mocions. Eh, hem estat d'acord en aprovar la de prendre mesures contra les entitats bancàries que tinguin pisos buits a Viladecans. Hem estat a favor a criticar la nova llei d'avortament que vol fer el ministre Ruiz Gallardón i que atenta contra els drets de les dones. Però hem de discrepar d'una moció que s'ha aprovat criticant la Generalitat a la que s'acusa de no fer l'aportació econòmica del fons de cooperació al cap a l'Ajuntament de Viladecans. Fa dos dies la Generalitat va rectificar i Viladecans sí que rebrà aquests fons de la Generalitat. Per tant, no té sentit que s'aprovi aquesta moció que ha quedat absolutament desfassada. Bueno, avui hem aprovat diverses mocions. Jo crec que la més important d'elles ha estat la la que està inspirada en la plataforma d'efectes de la hipoteca, que jo crec que són els veritables protagonistes d'avui, perquè hem parlat en el ple, i que com a mínim comencem a pressionar una mica els bancs i a les empreses que tenen habitatges desocupats perquè ho donin a lloguer social. I si no ho fan, tindran multes des de 180.000 a 900.000 euros. Des del grup municipal de Plataforma per Catalunya no gustaria ressaltar d'aquest de, de pleno del, del mes d'enero, de sobretot el, el que li hem donat a una moció que ha presentat l'equip de govern junt amb bueno, con... a ecuaciones de la PA, de la plataforma de sauciados, eh, que indica o que propone sancionar a todas aquellas eh, a todas esas empresas eh, que tengan viviendas vacías de larga duración, ya que creemos que hace justicia social que hacía tiempo que se necesitaba.